Has tingut mai por de parlar en públic? Doncs nosaltres sí. Al principi ens van donar molts consells. N'hi havia que servien i d'altres que no. Com per exemple, no tinguis por, això no és per tant, etc. Els consells que sí serveixen, per exemple, són els del mètode Pico, que consisteix en estudiar-te de memòria tot el nostre discurs, per així poder-lo tenir-lo de memòria, tenir com una mini xuleta on tenim apuntat dates importants o interessants que necessitem dir, i també mirar la mirada de la gent. Si la gent ens mira, significa que el que expliquem els interessa o els agrada. En canvi, si la gent està així, que no miren i que estan avorrits, significa que no els interessa o no els agrada el que estem explicant. També hi ha molts altres cursos que t'ajuden a millorar i no tindre por a parlar en públic. Sens dubte, us en recomanem alguns, més com per exemple Toastmaster per formar. I algun truc personal és tenir alguna cosa a les mans, perquè si no, de vegades et quedes així parat i no saps què fer. En resum, avui en dia hi ha molta gent que té por a parlar en públic, sobretot a la nostra edat. Però tranquils, que amb una mica de pràctica i uns bons consells no en tindreu cap problema.